El naixement del poble de l'Aró està lligat a la font de Ses Artigues. El municipi deu la seva ubicació al cabal d'aigua que surt d'aquesta font natural, l'ús de la qual es remunta a l'època musulmana i està documentada al llibre del repartiment del segle XIII. Passant els temps, avui en dia el poble no tenia aigua bastament, perquè l'empleaven els senyors per regar i bueno, van aconseguir que una part d'aquesta aigua se cedís en els particulars. I així, a partir d'aquí, jo devia ser el 1500, 1600, i ja el 1870 ja estava una comunitat constituïda i tenim els primers estatuts fets d'aquella comunitat. Aquests estatuts regulaven com s'havia de fer la distribució de l'aigua. Cada soci de la comunitat tenia dret a un temps determinat d'abastiment. Un 90% del poble tenia aigua disponible a casa seva. Passaven unes tuberies o unes canals per de vora que teva i venia xiquet, t'obria i te donava aigua a dins la cisterna, vinga, la tenies plena. Un curiós sistema de distribució que s'ha conservat fins a dia d'avui. Tomeu Comas és l'actual xiquier i cada dia se'n cuida d'obrir i tancar les aixetes per proveir els socis de l'aigua que els toca. I vigila també que ningú no n'abusi. Les quadrats nosaltres les veiem un cepa. Diguéssim que ells no puguin obrir i tancar el grifó i va amb un cepo i li posem un pany i així nosaltres sabem que podem obrir i tancar i no ens fan cap mala jugada d'omplir aigua quan te'l volen, sinó quan les toca. Ara per ara la comunitat té uns 300 socis. A l'hivern molta de l'aigua estuda i s'ha d'abocar al torrent. És per això que fa anys es va construir una bassa i una potabilitzadora per poder infiltrar l'excedent en la xarxa pública. Un projecte que queda a mitges i que l'Ajuntament vol reactivar. Ara mateix l'aigua que surt de la font no és potable de forma directa, però sí que l'any 2014, amb una subvenció dels fons de desenvolupament regional de la Unió Europea, se va aconseguir construir una potabilitzadora que està ja en aquella zona a punt de posar en marxa. Ara el consistori està pendent que Sanitat els autoritzi el projecte. Segons càlculs de l'Ajuntament, la font podria aportar un 20% de l'aigua que consumeix el poble.